Com bé sabeu, aquesta setmana han presentat la dimissió d'una de les inspectores de l'ABDA. Aquesta és la tercera dimissió d'una inspectora en els últims 2 anys. Evidentment, aquest és un organisme dependent del Consell General i tant al síndic com a mi ens preocupa realment aquesta situació que estem vivint a l'Agència de Protecció de Dades, tot i que m'agradaria remarcar el següent. En el cas dels síndics, el nostre paper, en tant que com a cap de l'agència de les inspectores, nosaltres el que fem, en tot cas el síndic el que fa, és fa jurar el càrrec a la directora i les inspectores d'aquesta agència. I en cas, per exemple, que algú presenti la seva renúncia, el que fem és recollir aquesta notificació i, en tot cas, el paper dels síndics és només aquest. Qui realment nomena i designa els inspectors i la directora són els grups parlamentaris. I la comissió de tutela és la Comissió d'Interior, Justícia, Interior i Afers Institucionals. Són ells els encarregats en nomenar aquestes inspectores i directora de l'agència. Evidentment, hem de procurar i vetllar per la protecció de les dades de tots els ciutadans. Voldria remarcar-vos i explicar-vos que aquest matí s'ha reunit la Comissió d'Interior i han acordat que, primer de tot, farien dues accions. La primera de les accions serà entrevistar-se amb la directora i també amb totes les inspectores que han estat passant per l'agència durant aquest període. El que volen fer és entrevistar-les, valorar i escoltar les seves aportacions, i la segona acció que es farà és conjuntament tots els grups parlamentaris, juntament amb les valoracions que entreguin d'aquestes entrevistes, treballar amb la modificació de la Llei de Protecció de Dades. És important fer aquest treball conjuntament per treure, sobretot, el millor i els canvis oportuns que necessitem per que surti aquesta nova llei amb aquestes modificacions. Per tant, en principi, això serà el procediment de la comissió a partir d'ara i el que properament és el que sí que ens han dit que volen treballar amb celeritat, és a dir, fer-ho una mica àgil perquè pugui aprovar-se i votar aquesta llei al proper període de sessions, és a dir, sobre el mes de març. I per últim tema, també dir-vos que la propera Junta de Presidents serà el dimarts 5 de març a les 4:30. I em sembla que és tot per ara. Si teniu alguna pregunta. Bona tarda, senyora Codina. Sobre el tema de l'ABDA, comentava que el síndic, en aquest cas, el que fa és prendre jurament a les inspectores i a la CAP, però veient el que ha passat en aquests darrers anys o en aquestes dimissions que hi ha hagut, 3 inspectores han acabat dimitint i algunes apunten al caràcter de la senyora Punjabi, creu que la senyora Punjabi està capacitada per continuar al capdavant de l'ABDA tenint en compte que s'apunta en el caràcter, malgrat que ahir ella defensés la feina que s'ha fet fins ara, tot i que reconeixia tot el que ha passat en aquests anys? A veure, en principi, jo no puc valorar realment el que ha passat a l'Agència de Protecció de Dades perquè no hi he estat in situ. Realment nosaltres com a sindicatura hem de procurar que les coses funcionin. Realment nosaltres hem escoltat, nosaltres podem passar, és a dir, parlar amb la comissió, que al final és l'encarregada i la que té la tutela d'aquesta protecció de dades, però en tot cas no entraré a valorar si realment què ha passat. Per això penso que és molt bo el que estan fent o estan intentant fer la Comissió Legislativa d'Interior, el fet d'entrevistar tant a la directora com a les inspectores i treure l'aigua clara del que ha passat. I penso que nosaltres, ja et dic, el paper dels síndics ha de ser aquest, és el que t'he dit, és el jurament, és tal, però evidentment que hi tenim una relació i un contacte, però en cap cas nosaltres aquí no sabem realment el que ha passat o què ha deixat de passar. Per això les entrevistes i per això ara la Comissió d'Interior es dedicarà a veure què és el que ha passat i treure realment la part més positiva de tot plegat per fer una modificació com Déu mana, que és el que realment hi ha la necessitat. Sergi Cano, de Ràdio Televisió d'Andorra. Això vol dir que no hi haurà noves inspectores o inspectors fins al mes de març, quan estigui feta ja o es preveu que estigui acabada aquesta reforma? Sí, evidentment. Ara per ara comptem amb una inspectora, la Belina Bavi. Ara per ara hem de funcionar aquests 2 mesos amb una sola inspectora i, per tant, fins que això no es resolgui, per això l'important de la comissió volen treballar
amb rapidesa perquè tan bon punt acabin aquesta reflexió o aquest treball, aquesta modificació, puguin fer una altra contractació d'inspectora o d'inspector. És un treball ja que correspon als grups, no? Però Sí. es pot plantejar també canviar o incidir més en la feina de la directora per potser vigilar-la més, per dir-ho d'alguna manera, no sé. Vigilar, què em vols dir? Bueno, El treball de la directora m'estem parlant. Sí. Sí, en la modificació de la llei el que es pretén també, a part de qüestionar-se potser els nomenaments, que potser, no sé, partim de la base que potser els nomenaments no són de la manera que s'haurien de fer, potser haurien de ser funcionaris, és a dir, s'ha de fer un treball i tots els grups parlamentaris, que finalment són ells els que nomenen, han de veure realment el que es pot fer per solucionar realment situacions que han esdevingut, que no ens han agradat o el que sigui. Una part també pot ser aquesta. Al final, la directora també ha de tenir unes competències. Al final, ella competències directament sobre les inspectores no les té, perquè al final són càrrecs jurats. Potser s'ha de mirar a veure realment què és el que s'ha de modificar perquè sigui molt més àgil i sigui molt més garantista.